Hola, senyor Bartomeu. Hola, bon dia. Bon dia. Venim a parlar amb vostè dels plaguicides, tan inevitables, desgraciadament, però que tenen una història molt interessant i que tots volem conèixer. Quina és aquesta història? Els plaguicides han estat sempre presents en l'agricultura, però han estat emprats en forma massiva durant el segle XX, particularment després de la Segona Guerra Mundial. A partir d'aquest moment és quan han començat a ser realment un problema mediambiental i també per a la salut humana i dels treballadors. Perquè en un principi els plaguicides es van emprar per a erradicar les plagues, però no es van estudiar molt bé les conseqüències. Sí, la lluita contra plagues es feien servir els plaguicides, però també altres mètodes. A partir dels inicis del segle XX van començar a ser emprats nous tipus de plaguicides, particularment uns plaguicides molt verinosos que tenien arsènic. Com per exemple? L'arsenat de plom va ser el plaguicida més emprat en aquesta època. És un verí molt potent, mata els insectes, però també mata els humans. Hi van haver molts casos d'enverinament per utilitzar aquest plaguicida. Com passem de l'arsenat de plom al que coneixem ara com a DDT? El canvi ve després de la Segona Guerra Mundial. El DDT va ser sintetitzat en el segle XIX, però va ser utilitzat com a plaguicida després de la Segona Guerra Mundial. En primer lloc va ser utilitzat per l'exèrcit nord-americà per a lluitar contra el mosquit de la malària. I després d'això va ser utilitzat en l'agricultura. Però també tenia un gran component tòxic, no? Clar, a diferència de l'arsènic, el DDT no és tòxic de forma immediata, sinó que la seva toxicitat es dona a llarg termini. Això fa que siga... Mata lentament. Mata lentament. I això suposa que és més complicat de determinar la seva toxicitat. Tot i que, des del primer moment que va ser utilitzat, ja es coneixia que hi havia aquest perill. I com se passa de descobrir això i de tapar-ho, com si diguérem, no? Perquè a la situació actual. Bé, aquesta és la qüestió central de la nostra exposició Tòxics invisibles, que parlava dels processos de fer visible o invisible el risc dels tòxics i també un tòxic particular, que són els plaguicides. Sí, perquè hi ha molta desinformació sobre això, no? Clar, n'hi ha molta informació científica, n'hi ha una gran quantitat d'informació respecte a la toxicitat d'aquests productes. La qüestió és com transformar aquesta informació en regulació, en control d'aquesta toxicitat. Aleshores podríem dir que els plaguicides que s'han utilitzat tant en el passat com els que s'estan utilitzant ara tenen un impacte tòxic a les nostres vides? Sí, això és evident. N'hi ha una gran varietat de plaguicides i els seus efectes són molt variats. N'hi ha alguns que tenen un efecte a més llarg termini, altres que són persistents, altres que són degradables, però els seus efectes tòxics són evidents. Poden afectar als treballadors del camp, poden afectar als consumidors dels aliments i poden afectar al medi ambient de formes molt diverses. El repte, diguem, estaria en aconseguir frenar aquests interessos, no? Sí. Pel bé comú, no? Sí, històricament sabem que són interessos molt forts, però tenim exemples de moviments d'activistes, de regulacions que han funcionat per a controlar-los. Esperem algun dia es pugui aconseguir. Sí, és un problema complex que implica moltes persones i on també la història i les ciències socials poden donar la seva aportació. Doncs moltes gràcies, senyor Bartomeu. Moltes gràcies a vosaltres.